marques i negocis en català. Som-hi! Vinga. Bé, sí, són marques i negocis que se suposa que estan en castellà, anglès, i els hem de catalanitzar. Mercadona. Aquest ja està en català. Ah, és veritat. Hòstia, és veritat. Condis. A veure aquest. Condis. Amdis. Condis, Amdis. Nespresso. Com seria? Nespresso en català? He posat Nespressa. Que, vale, Adidas, que és alleta't, perquè què és una dida? Una dida és una dona que cuida els nanos, que les mares no els hi poden donar llet. Doncs Adida, alleta't. I en plural, alletats, perquè és Adidas. Jo, si fos directiu del 3CAT, compraria aquest concurs. Clar, jo també. On els concursants no les veuen venir i és mitja hora del presentador justificant la resposta. No, espera, que ara, vinga. Vale, aquesta m'agrada, Apple. Jo estic suant. Apple. Poma, clar, està bé, poma. Poma mossegada. Molt bé, Daniel, poma mossegada! Molt bé! Clar, perquè... Això és fatal, Tranquil.